Ara agafa-li el prodigi. Són les arracades! Els jocs de mans són de supermercants. Deixa-ho, ja me'n cuido jo. Tranquil·la. Tot per tu, gat noir. Ara ja no cal veure res per creure-s'ho. No el deixarem pirar així. No, gat noir, espera't! Ja està! Ho he No, aconseguit. no va per aquí. Quan ha mimat el cotxe, la reixa ha desaparegut sola. Ei! Espera't! Un cotxe curiós, però jo de vostè m'hauria agenciat un descapotable. És un dels actors d'aquest espectacle. Està perseguint l'autobús. Què fa? Hem de parar aquest trasto. Trepitja el fre! Que graciós on és? Ets bona conduint cotxes invisibles. Quan penso que els vianants ni s'imaginen que els acabes de salvar la vida... Ja està, se n'ha tornat a anar. Hem d'atrapar l'autobús abans que ell. Oh! Es pot saber què fas? Tens sort, tens amics d'alta volada. Agafa't! Ho hauria pogut fer tota sola. No, som la parella Gat Noir i Ladybug. Ladybug i Gat Noir van a aquest ordre. Mira, deixa'ns allà baix. Això està fet. On deu portar la coma? El barret. I això com ho saps? Diguem que és intuïció. Confia en mi aquest cop. Ah! Me l'has de distreure. Entesos! Fred? El prodigi! Agafa-li les arracades! El barret! Agafa-li el barret! Vigila! Oh! Hem de protegir els passatgers. Un cop de poteta? Sí, cobreixa'm. Afanya't, milady! Pari l'autobús. Ladybug, què passa? Han acomatitzat un dels seus actors i no sé per què, però va per la seva companyia. Què? Estiguin tranquils i no es moguin. Tenim la situació controlada. Ladybug, jo sé per què el Fred està enfadat. Li he pres el paper, però si el vol li torno. Però no deixis que ens faci mal, sisplau, tu demà. Per què ho dius, això? Tu no li has pres cap paper, l'ha perdut ell. No ben bé, t'he de confessar una cosa.